toca fer camí. I continuem per la sendera que ens condueix directament cap a la felicitat, i per això tenim a Jesús Ferrer. Bon dia, Jesús. Bon dia, Jordi. Com estem? Feliç dia del pare. Ah, claro, que avui és dia del pare. Felicitats. També. No, són pares els dos. Són pares. Són pares. Són pares. A més, és el meu sant. Jesús? No, Pepe el pallasso. Ah, amigo, claro, estava jo pensant... Jo no hi caïa que Pepe volia dir Josep i m'ho ha dit un per WhatsApp. Diu, per cert, felicitats. Dic, felicitats. Ah, claro, Pepe és José, claro. Pepe... Sí, de tota la vida. Pepe... Pues felicitats al pallasso. Has portat les sabates? Ah, ahí estan. Les podem veure per internet. Les sabates famoses que tenia que portar... De quin número són? Són talla única. Són talla única. El meu pau s'acaba aquí i aquí, però... Però no hi ha tope. No hi ha. O sigui, tu notes aire pel fondo. No toca. O sigui, tropes. És com anar en aletes d'estes de... És en aletes, sí. Com anar en aletes de la platja. El caminar ja és absurd. Perquè, clar, vulguis o no, me toca a vegades pujar una bici molt petiteta i, clar, tinc que posar taló, perquè això fot una nosa, i tinc que posar un cavallet, també ho tinc que fer el taló, perquè en això no tinc tacte per baixar un cavallet de bici. I això se doblega molt, suposo, no? Bueno, i a part les soles són superbones, o sigui, jo n'he vist fetes de pell, sí, en què tot això és de pell i és només per escenaris, i este no, este és per a, no sé, és sola de... Molt bé. La meva parella li va costar la vida cruzar-se el món per a trobar unes botes d'estes perquè es fan artesanals. Són molt xules, són molt boniques. Són molt boniques. I a part és superemocionant. O sigui, te poses això i ja... I llavors te veuen sortir i només que portis una miqueta de colors, un nas, ja fas una mica de... És un pallasso. Ja dius, oh! He vist un pallasso de veritat. Ha vingut un pallasso. Sí, sembla de veritat. Molt bé, doncs, avui de què parlem? Avui parlarem de tal com és a dalt, és a baix. Molt bé. De tal com estàs dalt, pots baixar. Bueno, més o menys. És això? Tal com toques l'èxit? No, però, bueno, com que és una història... Realment esta frase se remet a l'època d'Egipte predinàstic, o sigui, abans dels faraons, se remet a 3.000 anys abans de Crist, se va trobar una taula era una pedra, la taula Esmeralda, bueno, i és atribuït a Hermes Trismegisto, i algunes persones diuen que no existia, que era un déu, Thor, Mercuri, però és un dels texts més influents de la formulació de l'univers hermètic, xifrat a les correspondències. Fins i tot Newton, a la seva faceta alquimista, va fer seu a la seva traducció. La frase sencera és tal com és dalt és baix, tal com és dins és fora. Llavors, té un punt místic i intentaré explicar què vol dir tot això una miqueta. Vale, doncs mira, estem aquí parant orella. Començarem en una historieta, que no té res a veure, però que després la cosirem en la segona historieta. Vols una historieta? Una historieta. Vale, aquestes coses me les havies d'explicar abans. Sí o no? Perquè així ja te tenia preparada una sintonia. Sí? Que em postes ràdios que ja saps que jo faig de tot aquí. Ah, molt bé. A la vegada. A mi em sap greu, No. Una petita història, que no és res de l'altre món. Sí. Vinga, va, doncs conta-la. Jo fa molts anys vaig treballar al Consell Comarcal del Montsià d'informàtic, vaig treballar 6 anys, i a vegades m'enviaven a departaments de la Generalitat, a departaments de l'Ajuntament, a departaments de jo que sé què, a altres departaments públics, i un dia m'envien a un puesto i me diuen, és no sé què de la Generalitat. I arribo allí, no estava gens rotulat, pujo dalt un bloc de pisos, era un pis normal i corrent, no estava rotulat, pico, entro, un gran hall, no hi havia taulells, i me diuen, s'ha d'arreglar aquesta impressora. Jo dic, vinc del Consell Comarcal, començo a arreglar la impressora, i allí no hi havia un taulell, no hi havia uns ròtols, jo pensant. I de quan en quan arribava alguna xica, perquè eren xiques, com a molt, així en ojeres, així en l'esquena corbada, com a baixa autoestima, i ràpidament sortien d'un despatx i entraven a un despatx. I allí no es feien cues, no sabia quina administració pública era, vaig estar allí una hora arreglant impressores, i no van parar d'entrar xiques, que totes tenien un aspecte molt similar, i al final vaig pensar, aquí què veneu? Vosaltres a què us dediqueu? I me diuen, això és un lloc així una mica com a encobert i és per a assessorar dones maltractades. I dic, i per això tanta discreció, perquè no es feien cues, anaven venint d'un en un, tenien com a hores i anaven atenent com si fos un despatx psicològic, jo què sé. I jo veia que les dones tenien així com ojeres, com a l'esquena corbada, i vaig dir, és que totes s'hi semblen una mica.
I esta és una història, Sí. que aquí Ja està? s'acaba. S'acaba la història? Sí. Fin de la història. Entrem a la segona història. La paraula univers se composa de uni Sí. i de vers. Uni és la unitat i vers és divers. Llavors, la definició llatina d'univers és un únic sistema composat doncs, bueno, de diverses galàxies o jo que sé que hi ha dins d'un univers. Realment, una galàxia també és un únic sistema composat de diversos astres. I realment el planeta Terra és un únic sistema composat de diversos, doncs, bueno, certs vius, i realment quasi tot, fins i tot la persona, és una única entitat formada de diferents sistemes, doncs, jo que sé, el sistema digestiu, circulatori, muscular, l'esquelet, i això passa en tot, fins i tot un òrgan, és un òrgan format de diverses cèl·lules, i una cèl·lula és un òrgan, és una entitat formada de diferents àtoms, fins i tot els àtoms és un sistema format de diferents neutrons, protons, i aquí ve molt de que tot som univers, tot és univers, i tal com és a dalt és a baix, és una mica de que tot és una unitat i a la vegada es composa de petits sistemes. Tot. Fins i tot un cotxe, fins i tot qualsevol cosa, és una unitat format de petits sistemes. Des del més macrocosmos al més petit microcosmos, tot és un univers, tot és una unitat, i en un principi esta llei de 3.000 anys abans de Crist, intentava dir, i Newton se la va fer seua, que tal com és el macrocosmos, tal com és la física dels astres, és la física quàntica, que va intentar aquell home de la cadira de rodes que es va morir fa poc, Stephen Hawking. Stephen Hawking se va passar tota la vida intentant alinear les dues físiques i no va ser capaç, però estan ara intentant dir que la física quàntica, que és la petiteta, i Newton ho va intentar demostrar, però no se'n va sortir, l'Stephen Hawking també ho ha intentat, però que la física petiteta sembla que tingui unes lleis i la física dels astres i la física que vam estudiar nosaltres a IGB sembla que tingui unes altres. Newton li va agradar molt de que tal com és a dalt és a baix, i aquí podríem parlar, per exemple, que la medicina tradicional, l'occidental, quan et fa mal la munyica, et fan una radiografia a la munyica i intenten mirar què li passa a la munyica, i si hi ha un os, un tendó, no sé què, si et fa mal el cap, t'intenten donar una pastilla per al mal de cap. Si et fa mal l'esquena, la part baixa de l'esquena, doncs t'intenten donar una cosa que desinflama el múscul, però en canvi la medicina oriental decideixen que la medicina no va per parts, sinó és tot el cos. O sigui, si et fa mal la munyica, té alguna cosa a veure amb tot el cos. Si et fa mal la part baixa de l'esquena, podria ser per tot el cos, perquè li passa alguna cosa, i si et fa mal el cap, podria ser per tot el cos. Això també hi ha llocs on et toquen els peus, i sabeu que a tot el peu hi ha tot un mapa de tot el cos. Com si et fa mal a l'esquena, doncs posen aquí, jo què sé, una agulla, no sé què fan. Com si tot el cos fos unit, tot i que la medicina occidental intenta aïllar. Aquí passa, aquí. I després ja tirant més amunt, jo he estat 10-11 anys anant a la psicòloga, i molts de mals se't curen curant les relacions. O sigui, a mi em feien moving a totes les feines que anava, i possiblement, quan a mi em feien moving, jo tenia unes ojeres, podia tindre l'esquena corbada, podia tenir baixa autoestima, i no tenia res a veure ni amb la vista, ni amb el muscular, ni amb el no sé què, sinó simplement sanant les meves relacions. A mi ja no em faran mai més moving a les feines, i sanant les relacions se m'han curat els mals, i aquí connectem amb la primera història, que aquelles pobres dones que em van sobtar, que totes tenien com les mateixes característiques, no poden anar a una medicina occidental i dir és que em fa mal aquí, perquè tots som un. És com si no només el cos, sinó les nostres relacions, fins i tot les famílies, tots som un, i si les famílies estan fluides,
podem sanar millor, no podem anar a la radiografia de l'esquena. No li féssim una radiografia, o sigui, no intentem buscar una part, perquè possiblement per a sanar, possiblement som tots un, fins al punt que si tot el món anés amb la freqüència de l'amor incondicional, clar, no hi haurien guerres, no hi haurien conflictes i no hi havien segons quin tipus de malalties deguts als conflictes, a les guerres, hi ha un munt de gent que passa depressions i que passa coses. Tota aquesta història era per explicar que tal com és dalt, és baix. Després també és una cosa molt flipant. Jo no hi creia, però ara la setmana passada em van fer la carta astral i vaig flipar. I jo li vaig preguntar, què cony és la carta astral? I em diu, mira, la carta astral és la posició dels astres, el dia, l'hora i la posició GPS que tu vas néixer. Perquè li vaig tenir que dir la ciutat, l'hora i el dia. Diu, calculem les estrelles com estava aquella nit i allò és un mapa, és un manual d'instruccions per a tota la vida. Segons les estrelles. Però hi ha gent que no hi creu amb això. Ja, però em van arribar a nivell de detalls com a molt elevat. Me van arribar a nivell de detalls de coses que jo en creixement personal, jo ja ho sé, però ells m'ho van confirmar. Doncs jo què sé, me va dir, tu ets Capricorn, els Capricorns són molt d'estudiar, i a tu t'agrada molt estudiar i a tu t'agrada molt ensenyar. I el teu do és ensenyar. I jo pensava, ostres, jo m'he passat tota la vida estudiant coses i coses i coses, i fins i tot jo quan veig una pissarra m'emociono, com a, uau, hi ha algo de mi que... Oh! I a mi m'agrada, va haver un temps que feia conferències i precisament ara soc profe. I dic, com poden saber que els Capricorns són signes de terra i els signes de terra mos agrada estudiar assentats i estudiar? Me va dir moltes més coses i em vaig quedar flipant de com pot ser que el dia que neixem hi hagi un mapa i algú ho sàpiga desxifrar i després me van dir, bueno, tu ets defensor de les causes perdudes, ets molt radical i t'agrada defensar els oprimits. I jo més d'una vegada he estat en manifestacions i ara cada vegada ho soc menys, però que penso, però tu com ho saps? O sigui, em vaig quedar flipat de dir, però era un tio basco que no em coneixia de res. I jo vaig quedar-me flipadíssim que com pot ser que el dia que neixes lo mapa de les estrelles tingui que veure en com seràs tu. Després també, teòricament, si fas un creixement personal i un creixement espiritual i vas transcendint la teva carta astral se va difuminant perquè tu vas sent diferent. O sigui, si el meu destí era que em fessin múbic, doncs possiblement ara ja no me'n faran. Si el meu destí és que fos molt radical i defensés les causes perdudes, ara ja no ho faré perquè he fet una transcendència d'aquestes cosetes. Però hi ha cosetes que coincideixen, perquè m'ha dit, a tu els diners se te'n van, no? Diu, tu gestiones fatal la pasta, no? I dic, i tu què saps? Jo va haver un temps que rebia infinites multes i ara cada vegada més tinc un sou de funcionari i pago les meves despeses i cada vegada més trobo que he transcendit aquesta meva gran tragèdia, però dic, i tu què saps? O sigui, com pot ser que dalt en les estrelles estigui el mapa del dia... Bueno, això em vaig quedar flipat. Relativament us ho haurem de creure perquè em vaig quedar flipat. M'ha dit que tenia una vessant artística i vaig dir, mira, que guai. I ja està. Són cosetes com a molt flipants i això de que com és a dalt és a baix, bueno, se va dir fa 3.000 anys abans de Crist i fins i tot s'han dit frases, o sigui, 3.000 anys abans de Crist se va dir com és a dalt és a baix i el cristianisme, o sigui, fa 2.000 anys només, van fer la frase tanto en el cielo como es en el cielo como es en la tierra o algo així. Frases molt semblants de que moltes religions, la islàmica, la hinduista i la cristiana, s'han cenyit en esta taula que es van trobar. La taula es deia taula esmeralda i estava clar picat a la pedra fa 5.000 anys. I sobre esta taula, bueno, no només Newton se l'ha fet seu a la frase, Plató també li ha agradat molt la frase esta, com és dalt és baix. I després hi ha hagut gent que està fet un vers sobre... No sé com anem de temps. Ja tenim que acabar, quasi. Tenim que acabar. Sí. Voldria acabar amb unes frases. Per cada estrella al cel hi ha una estrella a l'home. Això ho va dir l'alquimista Paracels, que és cosí germà d'esta frase.
i tot home i tota dona és una estrella, això ho va dir Aleix Crowley, i bueno, és molt flipant que fa 5.000 anys uns senyors van dir com és dalt és baix, i els cristians diguessin així a la terra com es fa en el cel, ara he vist la frase, la tinc aquí escrita, i els astrònoms diuen que quan tu neixes allí està el manual, i res, i que som una estrella, i en el fons, si busqueu per internet que és un dibuix fractal és d'aquells que vas fent zoom i segueixen igual. Si aquí a l'estrella, perquè ara m'estic fent fan de la geometria i estic coneixent un dia parlaré dels cossos sòlids de Plató, que és flipant, si en aquesta estrella fas una estrella interna dins de l'estrella tocant les parts i dins una altra, realment seria com un fractal i com és el cel, és a la terra i com és a dalt és a baix. És una cosa molt flipant de que si hi ha a l'univers, hi ha un ordre que ho aguanta tot, que aguanta los satèl·lits i aguanta los planetes i aguanta les estrelles i aguanta els sistemes làctics estos, la Via Làctea, perdó, teòricament aquí també hi ha un sistema i jo crec que és l'amor incondicional. Doncs que bonic, l'amor incondicional, que sempre el tenim a dins, molt a dins, molt a dins. Moltes gràcies, Jesús, i fins la setmana que ve. Gràcies, Jordi. Misteriosament feliç, ningú no m'espera.